A Sindaun i el Club de Primeres Marques uneixen les seues forces en un projecte solidari per a tots els públics. Avui ha obert les seues portes Slow Emotion, una exposició fotogràfica que mostra els beneficis de la inclusió laboral y reflecteix valors com l'empatia o la felicitat. La exposición lo que refleja es un poco la unión de cada marca con un miembro de Sindaun. Entonces, cada fotografía recoge la esencia de una marca en combinación con un socio o con un miembro de Sindaun. De tal manera que creamos una simbiosis entre diferentes productos que representan las marcas valencianas y los miembros de Sindaun. La mostra arriba a la ciutat de les arts i les ciències amb força i és que compta amb el suport de reconegudes personalitats com el cantant Alejandro Sanz. El fi d'esta acció social és col·laborar econòmicament amb Sindaun perquè la Fundació pugui continuar treballant en la inclusió, una funció on el treball de les empreses i institucions valencianes resulta clau. De hecho, es un club que recoge el espíritu de las marcas valencianas, todas muy arraigadas con su territorio, con valores fundamentales, donde uno está precisamente de la cooperación y colaboración para aquellos grupos de la sociedad que necesitan que nos impliquemos un poco más para que funcione mucho mejor. No és que tenim que complir, és que volem complir, perquè si no és a base d'integrar-nos tots no podrem aconseguir fer una societat millor. I considerem que ja que tenim aquesta magnífica instal·lació que té que estar al servei de tots els valencians. Des de Sindaun asseguren que Slow Emotion no és només una exposició fotogràfica, sinó que suposa una experiència sensorial per a tots els públics. Aquí vienen papá, mamá a ver esta exposición que seguro que les va a gustar y a emocionar. Tengo constancia de que se han divertido, que se han pasado bien. Esto va a quedar muy chulo, muy bonito y muy emotivo a la vez. La mostra de fotografia reflecteix a més el canvi que està experimentant el sector empresarial, on és clau el paper de persones amb síndrome de Down. Tots ells ensenyen a disminuir el ritme de vida i a prestar major atenció als detalls, dos qualitats molt valorades actualment per les empreses de la Comunitat Valenciana.